A veure, això ja és una tradició que ja és per si important que hi hagi tradicions també en l'àmbit empresarial, però sobretot és molt important que s'hagi reprès ja un poc també aquest tipus d'actes que el que fan és d'alguna manera ficar nom, apellidos i cares a les persones que tenen el teixit empresarial, comercial i professional de la ciutat. Sobretot n'hi ha alguns que te rememoren més que uns altres. Jo, per exemple, en el cas de Blaubert vaig tenir molt bona relació amb Vicent ja fa molts anys, també professional, i m'ha alegrat un munt saber que fins avui no m'havia adonat de quin era el que els premiats, i sobretot m'alegra molt per Blaubert, perquè crec que s'ho mereixen, i bueno, però tota la resta de premiats, no d'enguany, sinó tots els demés són gent que s'ho ha merescut sempre, i jo crec que també és una manera de donar-los rendre-los un homenatge a persones que realment han estat tirant també, no sols de l'economia de les seues empreses, sinó també de l'associació, que és important.